Bona nit. En aquest dia de dol esportiu, finalment l'Ospi no ha aconseguit guanyar el seu partit al camp del Badalona, on ha acabat perdent per 2-1 amb 2 penals en contra. De seguida us expliquem els detalls d'aquest partit i repassem la petjada que Ángel Pedraza ha deixat a l'esport hospitalenc. Abans, però, avancem la resta d'informacions del dia en titulars. Estoy, no es peloteo ni nada, pero muy agradecido a Hospitalet, en este caso, por haberme dado la posibilidad de entrenar. Era l'última entrevista que l'exentrenador de l'Ospi, Ángel Pedraza, concedia a aquesta casa. Pedraza va morir ahir a la nit als 48 anys, després d'una llarga malaltia. Va ser primer entrenador del Centre d'Esports Hospitalet aquesta temporada fins la 10ª jornada, quan va ser cessat, però va seguir molt lligat al club, ja que el seu fill, Marc Pedraza, continua sent jugador de l'Ospi. La seva vida era el futbol. Mostra d'això és que fins als darrers dies Ángel Pedraza va estar fent el que més li agradava, entrenar i veure el seu fill Marc jugar. Aquest va ser el darrer partit d'Ángel Pedraza com a entrenador a la gespa del nou municipal. Aquesta temporada Pedraza va dirigir l'Ospi fins a la 10ª jornada, quan després d'un empat a casa davant del Sabadell, el club va decidir buscar un revulsiu per canviar la dinàmica de l'equip. Els riberencs feien bon futbol, però els resultats no acompanyaven. Seré padre forofo porque en el dicho vestuario dejo una herencia en el vestuario que es Marc, y a partir de ahí ser un aficionado más del Ospi. Nascut a la localitat sevillana de la Rinconada, Pedraza va créixer a les categories inferiors del Barça, on va arribar l'any 1974. Va ser el primer jugador format a la Masia a debutar amb el primer equip, on es va estar fins al 1988. Durant aquest temps va marcar 6 gols i va guanyar una Lliga i una Copa. Després va jugar al Mallorca i es va retirar al Sóller, abans de començar la seva etapa com a tècnic de les categories inferiors del Barça i després a l'Espanyol. Ahir Pep Guardiola li va dedicar la victòria blaugrana al camp del Deportivo. Una abraçada per tot nostre a la seva família, un jugador dels primers que de la Masia va arribar al primer equip, que ha jugat jugador i entrenador de la nostra casa. Això és una gran pèrdua i ens agradaria a tots dedicar-li moltes altres coses, evidentment, per sobretot aquesta victòria. La capella ardent d'Ángel Pedraza està instal·lada al tanatori de les Corts. La cerimònia oficial serà demà a la 1 al migdia al mateix tanatori. Doncs l'Ospi no ha pogut dedicar una victòria a Ángel Pedraza al camp del Badalona, on ha perdut per 2-1. Amb aquest minut de silenci, el club ha expressat el condol per l'exentrenador riberenc i ha enviat molts ànims al seu fill Marc, que encara defensa la samarreta de l'Ospi. Estamos consternados, ¿no? En este momento creo que es una gran pérdida que de alguna manera pues hay que asumirla, porque la vida es así, pero que ha dejado grandes amigos a lo largo de su andadura por el mundo del fútbol y que será una persona difícil de olvidar. Mar es un chaval muy querido por su manera de ser. El padre ha sido entrenador, pues imagínate, todo el mundo está muy afectado. Yo no conozco al padre, lo conozco solamente de vista, no he tenido el gusto de conocerle. Però si tiene un hijo así, el padre debería ser una grandíssima persona, per tant la gent està afectada. Em va enterar ahir on jo em vaig afectar molt. Jo el vaig tenir també entrenador de quan era petit, he tingut un altre cop, era una gran persona. I la veritat és que sí, que estic molt dolgut per el que ha passat i dono tot el suport i ànims a la seva família i a en Marc en especial. Doncs com deien, l'Ospi ha perdut aquest migdia al camp del Badalona per 2-1. 2 penals han condemnat els riberencs, que havien estat capaços d'empatar el partit, però han vist com s'escapaven els punts en temps de descompte. Malgrat tot, l'equip ha ofert una imatge millor que en els anteriors desplaçaments. Uns primers 45 minuts força ensopits només han deixat 2 ocasions clares, una per cada equip. Al minut 33, Eloi ha rematat a les cames del porter David Valle i al 40, Cravioto ha hagut de refusar el cop de cap de Vázquez. Tota l'emoció se la guardaven per a la segona part. Al minut 3 de la represa, Barón ha comès un penal. Cravioto ha endevinat la direcció del llançament de Santi Villa, però no ha pogut evitar el gol. Nos falta todavía crecer en contundencia en las dos áreas. Es decir, todavía seguimos regalando jugadas muy tontas a los contrarios para que no hagan posibilidades de gol. Y nos falta acabar en las jugadas que hay en el área contraria, ¿no? Llegamos con mucha facilidad, però hay que acabar jugadas. L'Ospi ha sabut reaccionar al marcador en contra. Al minut 56, Rubén ha controlat la pilota a la frontal de l'àrea i ha afusellat aconseguint l'empat i el seu primer gol de la temporada. Amb l'1-1 han vingut els millors minuts de l'Ospi, que ha arribat en perill a la porteria badalonina. Mitjançant Pitu després d'una bona combinació, o Cirio amb una incursió per la banda esquerra. Però el segon gol de l'Ospi no arribava i al minut 90 una pilota ha quedat morta als peus de Ferrón, que ha provocat el penal de Musa. El lateral de l'Ospi ha vist la segona targeta groga i ha estat expulsat.
i David Prats ha fet el 2-1 definitiu des dels 11 metres. Hem tingut un parell d'ocasions, sobretot de Pitu i de Sergio, i la veritat que no hem pogut fer gol i al final, mira, a l'últim minut s'ha escapat aquests 2 puntets. S'han escapat per 2 penaltis. Penso que avui havien fet mèrits per emportar-nos a la victòria d'aquí, però no ha sigut així. Quan jugues bé i perds, doncs te'n vas amb cara de tonto. La derrota castiga les aspiracions de l'Ospi d'escalar posicions. Diumenge que ve rebran l'Sporting Maonès. Un cop finalitzada la 20a jornada del grup 3 de segona divisió B, així és com queda la classificació. L'Oriola manté la primera posició amb 39 punts, seguit del Badalona amb 38. El Sabadell és tercer amb 37 i l'Alcoià quart amb 36. L'Ospi és 14è amb 22 punts i en zona de descens la Gramenet, l'Alzira, el Mallorca B i el Sant Boià.